Aquest cap de setmana i coincidint amb el solstici d'hivern, Barcelona se suma a la Festa Mundial del Curtmetratge. Arriba el dia més curt. Més de 3.000 espectadors van gaudir-ne l'any passat durant només un dia de projeccions. Aquesta edició s'amplia el 19, 20 i 21 de desembre i els curtmetratges es podran veure gratuïtament al CCCB, al Cinema Girona i a la Filmoteca de Catalunya. També al CCCB podreu veure les darreres tendències del reciclatge artístic. Torna a altra part amb un centenar d'obres d'art reciclat. Més de 50 artistes formen part de l'exposició, el nucli de l'onzena edició, però el festival també inclou documentals, conferències, tallers o espectacles en una programació completament gratuïta. Coincidint amb l'any internacional del reciclatge, l'objectiu és, més que mai, la gestió dels residus i el respecte pel medi ambient. Una de les proves esportives més divertides de l'any, la Buff Epic Run, s'instal·la una altra vegada a la muntanya de Montjuïc. En aquesta cursa no guanyen els més ràpids, sinó els més originals. No hi faltaran les disfresses i el bon rotllo en aquesta cursa d'obstacles on els participants han de travessar laberints de cordes, caminar pel fang o saltar bales de palla. Els premis, però, no són per als primers que creuen la meta, sinó per als que destaquin més en aquesta competició esbojarrada. I la dansa emergent s'aplega a l'Art Santa Mònica en una trobada entre els creadors i el seu públic. La tercera edició de la Mostra de Dansa Contemporània In Situ reuneix 6 espectacles de creadors independents que hi presentaran propostes arriscades. La voluntat és donar suport a la dansa emergent, apropant el seu llenguatge artístic al públic barceloní. Barcelona és plena de propostes. Trieu la vostra i gaudiu del cap de setmana.